Després, respecte a la reducció de que vostè faci les valoracions respecte a la reducció de les retribucions que poden fer, com que poden seguir utilitzant aquest tema tot el que consideren, però ja hem considerat i al llarg d'aquest any ja hem reduït en diversos plenaris, tant l'assistència a plenaris en un 20% com les comissions informatives. L'atac a l'escoleta infantil m'estranyava que no m'havia eixit i al final ha eixit una altra vegada. Jo torno a repetir-li que és clar que aquest Ajuntament aposta per l'escoleta infantil. Des de ja fa molt de temps nosaltres hem plantejat que l'escoleta infantil hauria de ser pública i hauria de ser gratuïta i l'hauria d'assumir, com més competència de la Conselleria d'Educació, l'hauria d'assumir la Conselleria d'Educació. El que no pot ser és que fa 3 o 4 anys la subvenció que vinguera de la Generalitat fora de 40.000 euros i a dia d'avui estiguen 10.000. Això és el que és vergonyós. I després, les nostres prioritats, que nosaltres sí que les marquem, torne a repetir, que són les d'ocupació, el foment de l'ocupació i el manteniment dels serveis socials. Sí que hem augmentat les partides destinades a aquestes qüestions i conforme vam acordar en la moció del plenari anterior, sí que hem intervingut en qüestions socials, ja no només en les partides que van determinades a ajudes socials, sinó en la resta de regidories estem des de totes, des de joventut, des d'igualtat, des de cultura, des de totes les regidories estem fent plantejaments en el tema tant de la prevenció de la violència de gènere com de totes les qüestions socials que en cada moment puguem arribar. Per tant, considerem que és un pressupost que s'ajusta a la realitat al màxim i que, evidentment, el que cal és marcar prioritats. Les nostres prioritats són el foment de l'ocupació i el foment i el manteniment dels serveis socials. Jo tinc una notícia, perquè m'ha quedat sense contacte. Passarem a votació a pressupostos de l'enguany. Del 2013. Feia a favor? Vaig en contra? Punt número 5. Ratificació acord JG 27/11/2012 sobre aprovació, textos, reforç, modificació, normes subsidiàries. És la font de la figura. Passem a votacions. Vaig a favor. Punt número 6. Mocions, grups polítics. Com pugueu veure, la primera moció és del Partit Socialista i és la presentació de reclamacions de elevacions, però és que resulta que avui hem tingut la Junta de Govern i l'Assemblea General i ara aquesta moció doncs, ja està totalment finiquitada perquè ja les reclamacions i les elevacions que han hagut, al igual que la modificació de l'ordenança fiscal, ja és definitiva i ja passarà a la votació i sinó que ja faríem un ridícul comunicant-nos al Consorci. No tenia ningú valor ni ninguna... Ja és el 8, no? No sé si és... Nosaltres que també diguem el mateix a prova de decisió a l'Ajuntament d'Enguera, però volem saber més per què es retira. Volem saber l'acord... Thank you.
mantenir la moció perquè en un punt de la Junta de Govern, al igual que en un punt de l'Assemblea General, s'ha dut ja les reclamacions i les al·legacions i ja definitivament està a la part de la modificació de l'ordenança fiscal tributària. Així que això és... Que refleja l'acord dels ajuntaments d'Enguera, les al·legacions i les reclamacions de Torrella i Enguera. S'han debatit i, bueno, tampoc s'han debatit. De totes maneres, si em permetis, senyora Gonzalo, com la moció del Partit Popular també anava en el mateix sentit, s'acaba d'enterar ara del que ens has comentat, no passaria res que s'adherirem a aquest acord com un ajuntament solidàritament als altres ajuntaments. Jo crec que no passaria res. Però si vas al Partit Popular, vas a dir que una cosa que ja està aprovada, doncs millor. No està aprovada, és que ja està finiquitada. Doncs ja està. És que és una cosa que no té ni sentit, ni valor, no pot fer ridícul, eh? De res. És que ara de pronto us contaré coses del Consorci que va passar ahir i és un guap que si no sabem el que ha passat en el Consorci, és un sol de morar. És clar, no sabem el sol. Sobretot ho mantindrem. Han admitit el de l'Ajuntament de Guerra, ho han admitit. No. És que s'haurà que això no ho diria. Has retirat la moció i tu has retirat. No, tu has retirat. Tira-ho. També tinc una altra moció que és moció de defensa de les mancomunidades de municipios. Exposició de motivos. Celebrado en la sede de la Federació Valenciana de Municipios y Provincias. El Foro de Mancomunidades de la Comunidad Valenciana, en consideración a la arraigo e importancia de estas instituciones en el ámbito público local de la Comunidad Valenciana, con la exigencia de 60 mancomunidades, 27 provincias de Valencia, 9 provincias de Castellón y 4 provincias de Alicante, integradas por 437 municipios y presentando sus servicios a una población aproximada de más de 3 millones de habitantes, se acordó por unanimidad el reconocimiento y apoyo a las mancomunidades valencianas en base a, primero, en la Comunidad Valenciana se han creado en 30 años 60 mancomunidades de municipios, asociaciones voluntarias de 2 o más municipios para la ejecución de obras y servicios con carácter municipal, lo que ha permitido conjugar el complejo mapa municipal con una mayor capacidad gestora que, en ocasiones, de forma individual no podrían ser asumidas por los municipios que las integran, ya que facilita la adopción consensuada de acuerdos entre las distintas sensibilidades para la gestión unificada de recursos, para la mejor prestación de servicios en respuesta a las exigencias de una sociedad moderna demandada por los ciudadanos. Segundo, se reconoce a las mancomunidades como un instrumento aglutinador de intereses y gestor de servicios para un mejor desarrollo sostenible, en especial en aquellas zonas que encuentran mayores dificultades de diversa índole, proporcionando igualdad en la prestación de servicios y que redunda en una mejora singular de la calidad de vida de los ciudadanos. Asimismo, y en especial referencia a los pequeños municipios, reconocer la utilidad de estas instituciones para los vecinos, evitando desplazamientos a otras administraciones más alejadas, que dificulta el acceso en igualdad de condiciones a los servicios públicos a los que tienen derecho. Las mancomunidades son el instrumento de corporación interactiva que permite la prestación común de servicios de competencia municipal, armonizando los principios de eficacia, eficiencia, con unos objetos de homogeneizar la prestación en todos los servicios, en todos los municipios mancomunados, y la calidad de los mismos en el conjunto de nuestra autonomía. Después tiene el cuar, el quin, es que si no, no pueden dirigir. Por los puestos se propone al Pleno de la Corporación la adopción del siguiente acuerdo único. Reivindicar el papel de las mancomunidades como gestoras de servicios municipales en una economía de escala que repercute positivamente en la prestación de los servicios públicos, acordando trasladar al Ministerio de Hacienda y Administraciones Públicas, a la Federación Española de Municipios, a las Federaciones Territoriales de Municipios, así como al Consejo de la Mancomunidad Valenciana, la postura unificada del municipalismo valenciano,
de mantener la exigencia de las mancomunidades de municipios como entidades locales en la futura legislación que desarrolle el régimen local. Que a obligar
obligar-los a que, perquè potser poden millorar aquests criteris. Jo, mos dona igual aprovar-ho que no, però crec que respetaria un poc que els nostres portaveus en el Senat de la Federació feren aquesta proposta. Lo que pense la meva pregunta és per què no. En Pau veu una cosa descabellada que em dissem, vale? Jo m'altre en parla de la nostra portaveu i igualment, per què no? Se proposa, se diu i si s'accepta bé i si no, pues també. No, l'únic és una suggerència, no és ni més ni menys. Nosaltres, com la noció que ha presentat el Partit Socialista, acceptem els dos punts de compromís. Jo simplement dic que no se trata de manipular, se trata de esmenar conforme s'ha fet en altres mocions. Vostè sí. No entén la diferència d'un terme o un altre, és la seva responsabilitat. I conforme ja vam parlar en alguna moció d'algun ple anterior, així no s'està obligant a ningú, diguem-se, instar a... Recorda que vam modificar alguna moció, crec que era nostra, en la que en lloc d'exigir ficàvem, o vostra, no recordo exactament ara, però en lloc de dir exigir ficava instar a... En la mateixa línia he dit instar a la Mancomunitat, instar a la Mancomunitat i després instar a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Al cap i a la fi, jo penso que si la línia és de crear un foro, o conforme fa la Federació, ha creat un foro de Mancomunitats, no entenc per què les Mancomunitats no tenen per què estar representades dins de la pròpia Federació com a entitat pública. I si la iniciativa ha d'aparèixer per algun costat, si en aquest cas ha aparegut pel grup Compromís de la Font de la Figuera i vostès el recolzen, però escolten, que aquí ve el nom de la Font de la Figuera, la Federació també per a aquestes qüestions. Però tu tens un portaveu en la Federació de Municipis, que és un permís del teu portaveu. No, jo puc fer-ho per la línia que considero. I com jo soc el portaveu del grup Compromís en l'Ajuntament de la Font de la Figuera, ho plantege i esmenem l'alt, això si se m'aprova, existe. Jo no sé quina por que li tingueu als portadors de d'altres organismes. El macroabocador, pues evidentment,
qualsevol cosa que faci eixa olor em semblarà mal, i qualsevol cosa que vaig esmenar d'això, doncs, per poquet que siga, com pot ser el cas, em semblarà bé. Jo només penso que si el grup municipal popular ha rebut o va rebre en el seu moment, el 5 de desembre, va rebre les esmenes de l'Ajuntament d'Enguera, la mateixa línia, després d'eixir del pleno del Consorci este matí, el grup municipal o alguno dels membres del grup popular de Nico s'haurà pogut informar de la mateixa forma que els han passat aquestes qüestions. I només dir-li que, si no tinc mal entès, vostès fan el registre d'entrar el dia 13 de desembre a aquestes esmenes, aquestes esmenes i aquestes reclamacions, i el termini, que me rectifique la regidora portaveu en el Consorci, que crec que el termini acabava el dia 7. Per tant, de totes formes estaríem fora de plans d'acceptació. Però, torno a repetir que ho votarem a favor per poquet que sigui. Vale, lo que voldria dir és com a... Vale, ja va, en la Junta de Govern ho dic, que ja va un punt que és resolució de reclamacions i elevació definitiva de l'acord de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per transferència, valoració, eliminació i de residus sòlids, urbans i ecoparcs. Vale, això era un ordre del dia en la Junta de Govern. I després, en l'Assemblea General, un altre ordre del dia. Resolució d'elevacions i aprovació definitiva de la modificació del contracte de construcció de l'obra pública. És a dir, el que ha presentat Torrella i el que ha presentat Enguera ja està debatit, ja està aprovat i ja està finiquitat. Això és una absurdesa, però això és el que no té antes. És que no té ni peus ni cames. Això no val per res.